Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Acabem d'arribar a Aberdeen. Anem a veure si descobrim aquesta ciutat. Aberdeen és coneguda per la ciutat de granit. Destaca pels seus edificis de color gris argentats, que brillen amb el sol. Però com que el dia era tapat, no varen poder apreciar aquesta particularitat. Al centre de la plaça hi ha el Mercat Gros, un monument de pedra del segle XVII decorat amb escuts dels reis d'Escòcia. Era el punt on s'anunciaven els decrets reials. Ara ens trobem a Sant Andrews. Es va construir al segle XIX, amb l'inconfundible granit de la ciutat. Encara que la catedral sembli una petita església, té un paper molt important a la història mundial. Aquí es va consagrar el primer bisbe de l'Església Episcopal dels Estats Units, a l'any 1784. Per això, una catedral modesta d'Escòcia està directament connectada amb els orígens de l'Església americana. Aquí hi ha una mena de datàfon, que pot ser un donatiu de 2 lliures, 5 lliures, 7 lliures, i és contactless. A la Union Street ens adonem del perquè del sobrenom de la ciutat de granit. Els edificis més imponents de la ciutat estan aixecats amb aquest granit gris, de les pedreres de Rubislaw. Un d'ells és el Town House. Passejant, trobem alguns murals del Festival Nuart, un festival d'art urbà de la ciutat, que donen color i vida a les parets de granit, convertint aquest carreró històric en un racó d'art urbà contemporani. Maybe I just can't forgive another mistake. Maybe I don't wanna feel this heartache. Every time you let me down I get to thinking I don't even know why I tried. Aberdeen és una ciutat on bàsicament tots els edificis són de pedra gris. Granit. Però és una mica trista, no? És trista, no té... També el dia és trist tot, però... Bueno, aquí hi ha un parc. Aquí a la darrere aquest edifici també gris. Amb sol poder sí que deu lluir, però amb aquest dia que es fa... Carinyo, anem a buscar coses que no siguin esglésies? Sí, perquè estan tapades. Vinga. Curiós, no?, de que a dintre de la ciutat tens com un cementiri, no?, de fet. Això és Té una explicació. Està ple de làpides. És que hi ha una església. Hi ha una església, hi ha un cementiri. El cementiri de Sant Nicolàs és compartit en 2 esglésies més, la parròquia medieval principal de Sant John's, sorgida després de la Reforma, i Sant Mary's, capelles afegides més tard i cadascuna amb la seva pròpia congregació. L'Art Gallery va ser inaugurat el 1885 i renovat recentment.
Acull col·leccions que van des de mestres victorians i pintors escocesos fins a grans noms com Monet, Renoir o Picasso. Aquests jardins són el gran parc central d'Aberdeen i el que posa la nota de color a la ciutat. I com no podia faltar, monument al William Wallace, gran lluitador per la independència d'Escòcia. En resum, Aberdeen és la ciutat de granit, ja que molts edificis es van construir amb granit de pedreres locals i per això la ciutat brilla quan hi toca el sol. La universitat, fundada el 1495, és de les més antigues del món anglosaxó. Té un port històric, és el port més antic d'Escòcia encara en funcionament. Aberdeen és el principal centre d'indústria del petroli del Mar del Nord. El Museu Marítim mostra la història de la ciutat amb el mar, des de la pesca fins al petroli del Mar del Nord. El Mariscal College és l'edifici que et fa dir «Uau!» quan passes pel seu costat. És tot de granit, immens, ple de puntes i torres. Sembla un palau de fantasia més que una seu municipal. És un edifici dels més emblemàtics de la ciutat i considerat una de les construccions de granit més grans del món. Avui en dia el Mariscal College és la seu principal de l'Ajuntament i també acull alguns serveis a la universitat. A més, a l'entrada hi ha l'estàtua eqüestre del rei Robert de Bruce, que recorda la seva fundació l'any 1495. Aquí tenim el Dufus Castle, anem a donar una volteta, anem a conèixer el castell. És un castell que està en runes, però bueno, el resto s'ha de pagar, és gratis. Anem a veure el castell, a veure què tal és, val? Vinga, som-hi. Dufus, castell originalment de fusta i construït damunt d'un turó artificial. L'any 1305, Sir Reginald de Cheyne va transformar-lo en una torre de pedra amb muralla al seu voltant, convertint-lo en una de les fortaleses més segures d'aquella època. Es diu que Sir Reginald, senyor del castell, va jurar lleialtat al rei Eduard I d'Anglaterra per conservar les seves terres. Però quan Robert de Bruce va aixecar Escòcia contra els anglesos, Reginald va canviar de bàndol i li va donar suport.
Així, el castell de Dufus va ser escenari de traïcions i girs polítics on els juraments valien tant com la força de les espases. Què, Tere? On som? A l'Osiemut. L'Osiemut. Bueno, ho posarem per aquí. A la platja aquella? Anem, sí. Que és pel pont, no? Pel pont de les Senyeres. Quan vàrem arribar a l'Osiemut, a tocar de la platja, ens vam trobar amb un estand de campanya del Partit Nacional Escocès. Repartien informació i banderes animant a la gent a donar suport al sí a la independència. Una imatge molt viva de la campanya política i de la identitat nacional que són presents fins i tot en un racó costaner tan tranquil com l'Ossier. Com que ja hi vàrem estar en el viatge anterior, tan sols vàrem voler gaudir d'un passeig tranquil per la platja, tot admirant la ciutat des d'aquell punt. Arribem a Cullen, un poble costaner igual que l'Osiemut. L'activitat econòmica de Cullen ha estat tradicionalment lligada al mar i a la pesca, amb el seu petit port com a centre de vida. Avui dia, però, la pesca ha perdut pes i el poble viu sobretot del turisme atret per les platges, el viaducte i la gastronomia. El viaducte ferroviari de Cullen es va completar el 1886 i va deixar de funcionar l'any 1968. Ara és utilitzat com a via recreativa per caminants i bicicletes, oferint vistes aèries de la ciutat. Aquestes roques de la platja de Cullen són molt conegudes i reben el nom de The Three Kings of Cullen, els tres reis de Cullen. Són formacions rocoses que sobresurten de la sorra i del mar, i la llegenda diu que representen tres reis enterrats allà després d'una batalla. Amb el temps, l'erosió n'ha deixat dues de grans visibles des de la platja, però el nom de Three Kings s'ha mantingut com a part de la tradició local.
En aquest capítol hem deixat el càmping de Tarland, hem visitat la ciutat d'Aberdeen i ens hem dirigit cap al Dufus Castle, Lossiemouth i acabem a Cullen. En el proper capítol visitarem les ruïnes de l'abadia de Kinloss. Veurem el Swan Stone, una columna molt curiosa. I arribarem a Dingwall, on començarem la ruta NC 500.